una de les senyals d'identitat de Catalunya és justament la solidaritat, és el voluntariat, és la participació en campanyes al servei dels demés. Jo crec que pocs països són capaços de fer una marató, per exemple, per recaptar amb finalitats de recerca i d'atenció, o campanyes de donació de sang com les que fem aquí tradicionalment. La gent ho publiqués amb... Hi ha una gran part de la societat que encara no hem aconseguit que s'impliqui amb la donació de sang i vegi aquesta necessitat que tenim, perquè no és qüestió de recordar-ho, però no poden funcionar els hospitals sense la sang. No hi ha manera, no hi ha cap hospital, per petit que sigui, que no tingui una petita nevereta on se guarda la sang per les intervencions quirúrgiques, per les situacions d'urgències que puguin sorgir. És a dir, no es pot funcionar avui en dia a la sanitat sense la sang. Sí, exacte, no podem anar punxat.